Al cor de la Catalunya meridional hi trobem el Parc Natural de la Serra del Montsant. Es tracta d'un espai singular, de gran bellesa i sobretot ple de contrastos. És un espai ben preservat, que ha sabut conviure durant molts anys en plena harmonia al costat d'un ric patrimoni arqueològic i cultural. La Serra del Montsant es caracteritza pel seu relleu abrupte, on la roca forma espectaculars cingleres i monòlits en formes ben curioses. Avui, però, anem a conèixer de prop un dels cursos fluvials que travessa aquestes muntanyes, el riu Montsant. Aquest riu neix als entorns del bonic poble d'Ulldemolins, al Priorat. Travessa estrets passos de muntanya i engorjats, recull aigua de molts barrancs i torrents i, finalment, lliura el seu cabal al riu de Siurana, que al seu torn s'entregarà a l'Ebre. En alguns trams del riu s'hi han construït rescloses o bé petites preses de manera que es formen alguns embassaments. En aquestes zones hi ha crescut vegetació inundada, com aquests canyissos, i això afavoreix també la presència d'una determinada fauna. Ara mateix estem escoltant com les granotes hi canten intensament. I també fa uns moments que hi havia un cabosset que hi estava cantant i bellugant-se per entre els canyissos. Tanmateix, la presència d'aquest au no és massa habitual, ja que a vegades baixa poca aigua. Els boscos de ribera, a la primavera, ens ofereixen boniques estampes. Quan el vent gronxa els pollancres carregats de fruits, la mallerenga carbonera, que el sovinteja, s'arrecera en punts menys moguts. Els antics pobladors de la zona hi van construir enginyosos i singulars ponts que els permetien travessar el llit del riu. El Pont Vell és un bonic testimoni del passat. Al seu de sota s'hi ha format un gorg profund on hi viuen diversos peixos, com ara el barb cua-roig o el barb comú. Un plafó ens ajuda a conèixer el riu i la fauna piscícola del Montsant. Alguna de les escletxes que hi ha enmig dels carreus del pont és utilitzada com a refugi per animals d'hàbits més nocturns. Hi podem trobar des d'un dragó fins a un ratpenat comú. Altres fissures permeten que curioses plantes hi puguin arrelar. Aquest és el cas de l'aristolòquia llarga. Les aigües són de molt bona qualitat i això afavoreix la presència d'una bona colla d'espècies de peixos. Fa uns moments hi veiem unes madrilles. És un peix autòcton que pot arribar a fer uns 30 centímetres de llargada. El que passa que aquí la població de madrilles es veu perjudicada per la presència de la perca americana. És un peix introduït que depreda les poblacions juvenils de madrilles. La colorit blauet o l'escassa i fonedissa fura també capturen algun peix, per això fan vida a l'entorn del riu. En cap cas suposen un perjudici per als peixos del país. A més de les petites rescloses que desviaven una part de l'aigua cap als molins,
Darrerament s'ha construït l'embassament de Margalef. És força gran i sovint és utilitzat per algunes aus, com és el cas de l'ànec collverd o el del bernat pescaire. La roca és un element que caracteritza la zona. Les vores del riu sovint són flanquejades per paisatges verticals ben curiosos. Aquesta és la malva de roca. És una planta força escassa que està adaptada a viure en aquests indrets tan escarpats i encinglerats del Montsant. I és que justament aquí hi trobem un contrast entre aquests ambients rocosos i els ambients fluvials que ens ofereix el riu. Els talls i les ondulacions dels sectors que disposen d'un relleu eminentment rocós són llocs que poden oferir refugi a la cabra salvatge, que aquí hi és poc abundant. També hi podem trobar ocells ben especialitzats en els roquissars. La merla blava o la xixella en són dues mostres. A banda dels ambients naturals riberencs i rocosos, els boscos també hi ocupen un lloc destacat. Tanta diversitat permet que hi puguem trobar aus rapinyaires adaptades a cadascun dels ambients. L'àliga marcenca s'arrecera al bosc i quan fa bo surt a cercar ofidis com la serp blanca. Les zones de boscos esclarissats són un dels llocs on s'atura la vella cotxa cua roja, que aquí tan sols s'hi observa en període de migracions. Aquesta sembla observar a un grup de vellots aturats al terra. En les nostres sortides de camp és ben habitual que la natura ens sorprengui d'una o altra manera. Aquí mateix hi acabem de trobar tota una colla de vellots que estan, sembla que buscant aliment entremig de les pedretes i del terra. Ben a prop dels abellots hi podem admirar la curiosa flor d'una orquídia, la vellera fosca, que sembla imitar la forma d'algun insecte. La naturalesa de les roques calcàries del massís ha permès la formació de bastantes balmes i coves. A un dels barrancs que baixen vers el riu Montsant hi trobem la cova de la taverna. Ja som a la cova de la taverna. Aquesta cova s'ha format mercès a un riu que ha anat excavant tot de galeries subterrànies. Anem a veure què hi trobem. Aquesta cova ha estat excavada per l'aigua que baixa d'un torrent. Amb el pas de milers d'anys s'ha anat foradant la roca i el rierol s'ha fet pas entremig dels materials rocosos. L'interior de la cavitat ens ofereix petits tresors esculpits en formes capricioses. Per seguir el recorregut de la cova cal avançar al costat del pas de l'aigua. Un dels quiròpters que viu adaptat als medis naturals on hi ha una bona quantitat d'aigües netes i pures és el ratpenat d'aigua. Aquí n'hem trobat un d'entaforat en aquest foradet. És una espècie que de nit surt a caçar petits insectes i fins i tot algun peix menut que troba a la superfície de l'aigua. A la cova s'hi respira molta tranquil·litat. En algun punt hi trobem forats que comuniquen amb l'exterior. La llum permet que hi arrelin boniques molses. El degoteig rítmic i pacient de l'aigua dona vida a la pedra.
Després de passos ben estrets, ens sorprenem en observar petits salts d'aigua o sales ben espaioses. En aquest sostre tan alt de la cova, aproximadament uns 15 metres d'alçada, hi tenim una petita colònia de ratpenats de cova. Aquesta és una espècie que realitza migracions. S'han arribat a comprovar desplaçaments de fins a 800 quilòmetres de distància. Aquests mamífers aquí hi troben foscor, humitat i sobretot un recer on ningú els pot molestar. La cova té més de 300 metres de llargada. A cada racó hi podem admirar mostres insospitades d'una natura canviant i fugissera. El retorn al món de la llum ens fa encara més palès com l'aigua i la pedra, des d'un silenci ressec i colpidor, semblen donar forma a l'entranyable paisatge del Montsant.